Jo el primer que he de dir és que Rubí ha guanyat. Imaginava una ciutat on les esquerres guanyéssim i així ha estat, i estic molt contenta. Hem passat molts nervis, és una jornada electoral que el primer que volíem era que sortís sense cap incidència, amb tranquil·litat, així ha estat. La participació ha estat molt important, d'això es tractava, però ha estat així. És un exercici del que estem molt orgullosos de tothom que ha decidit que avui havia d'anar i dipositar el seu vot en una urna que s'han omplert d'esperança per nosaltres com a ciutat i com a país. Tot apunta que és una victòria que donarà la possibilitat de governar juntament amb les esquerres del país una Espanya on capiga tothom, que és la que volem, la que desitgem, i per nosaltres com a ciutat que el PSC torni a ser la primera força a Rubí també ens dona, primer ens satisfà i ens demostra que torna a ser un partit decisiu, és un partit fort i un partit preparat per poder buscar les solucions que necessita Catalunya, solucions de diàleg, solucions d'acord i solucions que caminin cap a una resolució d'una situació que evidentment tot el que s'allargui no serà bo per Catalunya. El PSC demostra, recupera aquesta fortalesa, aquesta centralitat com a partit que Catalunya necessita i hem demostrat, malgrat ha passat molt de temps fins que aquesta demostració ha recuperat la confiança dels nostres electors, que les solucions que estem proposant, que allò que estem defensant és el millor per Catalunya. S'està demostrant que la dreta s'està fragmentant, que entra en escena un partit que és encara més de dretes que la dreta que ja teníem i necessitàvem frenar-la i de moment sembla ser que això ha estat possible i això és el que més contents ens té aquesta nit. Ja partíem de l'optimisme de la feina ben feta, però evidentment és per nosaltres molt important que el resultat d'aquesta nit estigui sent el que està sent.